i han arribat a la balconada de les valentes dones. Les veïns Eva i Marta Seguí La Torre. Realment no va succeir això així, ni va succeir aquí. Va succeir a les cases de Can Tamany, molt a prop del monument, aquí on avui s'ha fet l'ofrena floral. Ara aquí han tirat ja el i aquí han tirat el serraí.